Avui, per Crèdit Andorra, és un honor acollir aquesta casa, aquest acte inaugural de les Jornades Europees del Patrimoni 2012. El patrimoni cultural és part essencial de la història i de la identitat d'un país. Són les nostres arrels que hem de conèixer per saber d'on venim, on som i també cap a on anem. Per a Crèdit Andorra, preservar el patrimoni és una tasca que duem a terme amb estimació i al mateix temps amb un profund respecte pel nostre país amb el convenciment que la nostra col·laboració, petita col·laboració, contribueix a fer més sòlida la nostra història i també el nostre present. A casa nostra estem compromesos amb la necessitat de crear sinergies a l'hora de reformar la identitat col·lectiva tan necessària per al progrés social. Des de sempre ens mou una sensibilitat per l'art, fet que queda especialment pales en la labor dut a terme per crear el nostre fons d'art. Com bé sabeu, les Jornades Europees del Patrimoni se celebren arreu d'Europa des de fa més de 25 anys i tenen l'objectiu de voler incidir en la dimensió europea del patrimoni, però també i sobretot de tensar el patrimoni a la ciutadania. És així com durant un cap de setmana en el mes de setembre, milions d'europeus es mobilitzen per visitar els monuments i llocs històrics els quals la majoria estan habitualment tancats al públic, ja sigui perquè són de titularitat privada o per raons diverses. Que el tema escollit per aquestes jornades és el de la conservació del patrimoni moble, tenir notícies de la conservació del patrimoni andorrà que es troba més enllà de les nostres fronteres, concretament al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Sabeu que aquest importantíssim museu guàrdia i custòdia, entre altres béns, les pintures murals romàniques de Sant Miquel d'Angolesters, de Sant Romà de les Bons, de Sant Esteve d'Andorra la Vella, així com la Mesa de Vila. Per nosaltres, pel Museu Nacional d'Art de Catalunya, és un plaer eh, ser aquí, explicar eh, com eh, exposem, conservem, difonem, estudiem també el patrimoni andorrà que tenim a, en el museu des de fa molt temps, perquè és un patrimoni eh, que, que jo deia abans als periodistes que havia entrat tot eh, abans de, de, de la, del començament de la Guerra Civil, tot és, és de principis del de segle XX, la, els ingressos d'Andorra. De, de fet, s'emmarquen en, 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 en la, la idea de recuperació de tot un patrimoni susceptible de ser a, a fora de, de, de les fronteres, eh, i en part perquè es va donar a conèixer, a través de l'Institut d'Estudis Catalans amb una sèrie de publicacions eh, que tenien la virtut d'alguna de, de, manera revaloritzar un patrimoni eh, que molta gent no coneixia, però que també eh, va provocar aquesta, aquesta difusió eh de, de de per exemple de totes les pintures murals i dels retaules que hi havia o de de la fins i tot eh romànica que hi havia en el Pirineu, doncs eh això va provocar un cert interès del mercat de l'art, com saben, i llavors doncs eh va provocar que que eh s'exportés perquè no hi havia un marc legal eh, que acotés l'exportació, que, que, que no permetés, que protegís el patrimoni propi eh, de cadascun dels països. No? En el cas de, de les obres de, del patrimoni andorrà, es concentren les que estan a la reserva en dues reserves del Manac que estan a la planta baixa, que són les dues reserves aquestes que veuen en color carbassa, Eh, que, que estan dedicades sobretot a pintura mural, la de grans, la, la de grans formats, que diem, i que és la RB2, que està marcat aquí, i després la, la de pintura sobre fusta i escultura policromada. Eh, després hi ha moltes altres reserves que estan totes dintre del Palau Nacional, no en tenim cap de moment a fora, de moment hem pogut tenir totes eh, les col·leccions eh, a l'interior del, del Palau Nacional, i, i en aquestes dues reserves veuran que, que hi ha obres del, de patrimoni andorrà. Bé, doncs en aquest àmbit de, de, de les majestats o dels crists en creu eh, que hi ha a, a, en aquesta reserva, eh, veuran que hi ha aquest crist, que això és una foto antiga, que és un crist que prové d'Andorra, però que curiosament no sabem de quin lloc. És un Crist que per tradició sempre s'ha dit el Crist d'Andorra, però que potser algú de vostès eh, arribarà a dir-nos eh, d'on prové. Eh? Nosaltres, no, vull dir, els conservadors d'art romànic, eh, tenen aquesta obra en la reserva eh, fa molts anys, eh, la, la tenen datada com a la segona meitat de, del 13, Eh, té moltes restes de policromia, però també eh, pràcticament tot és, és estuc. Eh? Eh, I està col·locada en, a la, en a la reixa fixa, eh? Eh, eh, fixada per, per baix amb un coixinament i amb una cinta de, de cotó per evitar que, que es mogui. Això és una adquisició, un ingrés, del 1906 i, i se, es va comprar en el notari eh, Miquel Deó, que nosaltres tenim moltes obres que s'han comprat en aquest notari, eh? Eh, moltes obres de procedents del Bisbat d'Urgell, sobretot, eh, que, que es van comprar en el notari Daó. En aquesta inauguració del 34 en el Palau Nacional, eh, Joaquim Folqui Torres ja va incloure un plànol de la procedència de les peces i encara que es veu bastant malament, l'altra imatge també és difícil de llegir, però veuran que hi ha totes les parròquies de per aquí d'on venen les peces. Ell les inclou com formant part simplement del de Pirineu Eh, amb, una, amb una ortografia que no està normalitzada, no, no gaire normalitzada, eh, però eh, inclou totes les parròquies i fins i tot el perfil de l'església. Eh? O sigui que sempre aquestes, mm, aquestes obres han format part de l'exposició de, del, del Museu d'Art de Catalunya abans i Museu Nacional d'Art de Catalunya ara. Sí. aquí surt eh, això d'aquí, eh, aquest número d'aquí, és el frontal del ta i el ta, vaja, i laterals, eh, que ja s'exposaven. El que passa és que els col·loca a sota del eh, baldaquí de Toses, eh, un baldaquí del Ripollès, eh, que estava molt fragmentari, tenia només uns trossets, i el Folk i Torres el que fa és reconstruir virtualment el que devia ser aquest eh, valdequí, i col·loca una creu, que aquesta creu no, no sé molt bé si és, si pot ser el Cris d'Andorra que els hi ha passat abans. Eh? Eh, jo crec que, si no m'equivoco, és aquesta creu. Eh? eh, que eh, després es va canviar, no, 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 no sempre ha estat presentat igual. Bé, de fet, jo us explicaré una història d'aficionat i, i parlar després d'aquesta experta en art com és la senyora Mestre sempre és arriscat perquè pel dubte de poder estar a l'alçada en qualsevol cas eh, del nivell de la presentació que, que m'ha precedit. Us, us explicaré que es veu una història d'un un viatge, un viatge eh, d'un retaule, un viatge d'un retaule com van fer, van haver de fer un viatge molts andorrans als anys 20 d'exiliar d'Andorra i aquest cas va ser un retaule que va marxar del país per uns 80 anys i que gran part de cada taula s'ha recuperat doncs, al cap de 80 anys i l'última part va ser els, fa, fa més d'un any el 2011 amb la recuperació d'aquesta taula de, de Sant Miquel de Prats. aquest retaule s'havia eh, adquirit el, possiblement el Miquel Mateu. El Miquel Mateu era un industrial eh, financer molt conegut a, a Catalunya, eh, incloat a Espanya mateix, va ser ministre, i en qualsevol cas el Miquel Mateu va ser un dels promotors de FASA, va participar de les obres de FASA com a promotor industrial d'aquell moment i possiblement es deia que el Miquel Mateu hauria comprat aquest retaule eh, perquè el canal de FASA passa just per sobre Prats, a 200 metres més amunt, el canal que va de Rançol fins a Angolestès passa tocant a Prats i possiblement l'hauria vist amb algunes d'aquestes visites i després, posteriorment, aquest taula s'hauria possiblement venut a la família Marc de Mallorca i hauria arribat a, a Mallorca. Uh, vaig al Palau Marc i, que, i aquell, moment demano si puc visitar l'exposició d'orquestra al Palau Marc i amb el qual eh, demano per retaule de Sant Miquel de Prats. En moment em diuen de seguit que el retaule no es pot visitar. D'entrada jo estic molt content perquè el retaule vol dir que hi és, si no es pot visitar. Perquè, vol, perquè si em diu que no es pot visitar, en tot cas, alguna cosa hi ha d'haver. I bé, em diuen que no es pot visitar perquè s'està restaurant, no està, no està, no no es pot, eh, no està a l'exposició, i eh, demano si puc parlar amb algú per poder veure la taula encara, encara que no estigui a l'exposició. Llavors em, em diuen que em contactaran, deixo un telèfon i, i el segon dia no em contacten. Jo torno a trucar al, a la Palau Mar de Mallorca, em, em torno a presentar, que tinc un interès personal ni professional ni, ni cap altre tipus, per veure aquesta taula, allà si, si, el puc, si el puc veure. I en aquell moment em diuen que he de parlar amb l'abogat de la família eh, Marc de Mallorca, de fet és la fundació Bartomeu Marc, que era propietari de Casa I a terra de la sala hi havia això d'aquí. Hi havia la pradela, la part baixa del... De, la part baixa, la, la pradela, i aquesta taula, que és el Sant Miquel, el miracle del món gàrgan. Bé, jo m'esperava veure un retaule. Jo no entenc d'art, no entenia ni, ni, Un retaule tradicional, doncs tot composat, amb, amb, amb les, amb les columnes, amb, amb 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 els uh, amb els nivells, amb la pradela, amb les taules i veig una sola taula i la pradela. I em diuen que això és la retaule de Sant Miquel de Prats, la pradela i la taula del Miracle al Montgar. Bé, en aquell moment eh, uh, bueno, estic content dhaver ho vist, faig unes fotografies i el que em sorprèn és el l'endret on està exposat aquest no està exposat, l'interior on està ubicat aquesta pradela i aquesta taula. I llavors, eh uh, els demano si aquesta taula uh, s'està restaurant, si es vol vendre que se'n vol fer, perquè estava en aquella sala amb caixes de subhastes. Em diuen que no, que és de la família, de la propietat de la família eh, Bartomeu Marc i per la qual cosa eh, està allà com, com un magatzem amb un dipòsit. Doncs truco el, a aquesta persona de la Palau Marc i li manifesto l'interès en nom del govern, en tot cas de poder analitzar o, o veure aquesta predela i que se'n podria, si es podria fer una operació al respecte. Em diu que no, que la predela està Uh, no se'n volen desprendre de moment i que s'agraeixi l'interès perquè en qualsevol cas no hi ha cap tipus d'intenció de, de fer cap operació de venda o de cessió o d'investigació sobre, sobre això. Molt bé, doncs hi passa el temps I el, i el gener del 2006 del 2006 quasi per seguiment i quasi mira, per curiositat torno a trucar i en aquell moment em diuen que la pradala ja no és de la fundació sinó que l'han venut. I aquí hi ha la món indignació, no? Perquè dic, com pot ser que s'hagi una aquesta pardela quan ja l'entres del govern d'Andorra que per comprar-la i que no se m'ha dit res quan els vaig explicar que si volíem vendre que, com a mínim que ho contactessin, no? Llavors parlo amb el ministre, el ministre s'enfada també, com pot ser, com pot ser, en bueno, qualsevol cas jo me'n torno a Mallorca perquè no m'ho creia. I torno a fer un viatge expressament a passar, i sabia que passava, eh? a Mallorca, i en aquell moment parlo amb un, amb, amb un entès en bar de la, de la Fundació, i em diu que estigui molt tranquil, que la perdà l'està a Andorra. llavors ja no s'entenia res de res, perquè si la perdà l'està a Andorra, el govern no ho sap i ningú sap on està, doncs aquí alguna cosa ha passat. I el cas és que poc temps després ja es vam saber que la perdà l'havia adquirit, que era d'Andorra, i que estem molt bones mans en qualsevol cas, i havia tornat a casa, per la qual cosa ens vam de que la perdà fos amb aquesta entitat i estigués al seu país d'origen. Això és una mica la història i l'anècdota d'aquest viatge a Mallorca d'aquesta recerca. Aquesta és l'església de Prats, eh, un poble molt petit, tocant a Canillo, com sabeu, l'any als anys 20. Aquesta església als anys 20 tenia un porxo, avui en dia desaparegut, va caure o el van, el van tirar als anys 60, i en aquest cas aquesta església eh, és on s'ubicava aquest retaule tan interessant. De fet, únicament hi ha dues fotografies de l'església amb el retaule sencer abans de la seva desaparició de la seva venda. Aquesta és una foto de la col·lecció Paricel, amb la qual s'observa, i espero que aquesta pugui ser, el, potser avui aclarir amb aquest misteri de la creu gòtica de Sant, de, del manac que està desapareguda o que no sap d'on do, està, i podria ser aquesta, podria ser aquesta, i ara parlar amb el Cassi, podria ser també una creu que està a Sant Miquel d'Angolastés, que hi ha una foto de 1896, amb la qual també apareix una creu gòtica, i podria ser o la de Sant Miquel d'Angolastés o pot ser la de Sant Miquel de Prats, aquesta creu d'aquí. I en aquesta foto es veu doncs, el retaule sencer amb Sant Miquel Arcàngel al mig, la pradela que és aquí i les sis taules, aquí n'hi ha tres i aquí n'hi ha tres més, eh, o les pintures que acompanyaven aquest retaule. La foto està, és de molt mala qualitat eh, i no s'aprecia gens ni mica el valor d'aquest retaule d'aquestes taules. Aquí es veu la pradela, aquí és la pradela de Sant Miquel de Prats i aquesta és una altra fotografia de més, de més a prop i més detall també de retaule, encara a l'església de Prats, aquesta sèrie dels anys 20, tot i que l'arxiu el, on s'ha trobat diu que és de l'any 32, és impossible, és abans de l'any 26, i aquí també s'aprecia també la, la pradela, eh, les tres taules, tres aquí, tres aquí, i el Sant Miquel Arcàngel al mig. I aquí tenim doncs, la recomposició feta de retaule en base a la fotografia històrica de Sant Miquel de Prats i una estaria cada una de les taules actualment doncs la Pradela sèrie eh, la va comprar doncs, l'entitat de Andorra el 2006. Eh, el govern d'Andorra va comprar l'any 92, crec que la família Costa Ferrer de Mallorca, el, la taula de, de la batalla dels àngels de rebels i recentment doncs, ha pogut aconseguir doncs, aquesta taula de Sant Miquel al Mont Gargan de l'any 2011. A la taula inclou també un cel estrellat com a ornamentació accessòria, i un guardapols, que és aquesta part d'aquí, que anomena guardapols, això algú em va dir que potser s'hauria venut amb una subhasta a Madrid, però tampoc està documentat, i les altres taules, principalment aquesta que és espectacular i, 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 fantàstica, doncs està desapareguda i aquestes tres també. L'última referència seria que estaria a la, família Costa de Mallorca als anys 50, no sabem si encara hi pot ser, eh, uh, no he pogut documentar-me sobre això, i, o potser l'han venut i ja, ja està en altres mans. En qualsevol cas, segurament no ha desaparegut en propietat d'algú i el temps farà segurament que un any o altre es pugui eh, retrobar, ja sigui per canvis generacionals o vendes o adquisicions de part d'altres galeries o de museus i esperem, evidentment, que algun dia pugui tornar al seu país d'origen i de naixement, que és, a, que és el que Principat d'Andorra. En tot cas, agrair que d'Andorra tot l'esforç que està fent també per la conservació del patrimoni eh, artístic andorrà i perquè ha pogut fer possible que, que aquestes tres peces hagin tornat al seu país d'origen i que, sigui, que es puguin veure i contemplar doncs, aquests propers dies també amb el govern d'Andorra que ja ha participat amb la seva restauració i amb la seva exposició.